S'han aconseguit moltes coses a la República i ara estan a punt d'enviar-ho tot a Pastafang. Ara també podrien passar aquestes coses. Mm? Sí? Doncs va. Pastafang! Acció! Ja tinc els fulletons. Ja era hora. Per fi. Han quedat molt clars. Genial. Es tracta d'anar als instituts, als ateneus i a les places i explicar per què lluitem. Diuen que es planeja un cop d'estat militar feixista. Hem d'estar alertes. I hem d'aprofitar que el jovent ens hem unit i tenim la força per al canvi. No ho poden esclafar com si res. Sí, sí, però ara està tot llest. Tot llest. Doncs som-hi, cap a la plaça. És urgent la defensa de la República, perquè gràcies a ella, les dones, hem aconseguit el vot, la capacitat de decidir. S'ha legalitzat l'avortament. S'ha iniciat la lluita contra l'analfabetisme, que sempre ha pretès aïllar les dones de la cultura. Nois i noies, ens organitzem, aprenem a llegir, a escriure i aritmètica, ens ensenyem el que cadascú sap. Només submissió, perquè nosaltres, encara que som joves, sabem el que volem. I per això ens hem d'organitzar. I de qualsevol manera, al front o a la fàbrica, hem d'assumir entre tots i totes la defensa de les nostres conquestes. Fem front al feixisme! No passarà! Atenció, boques de mi! Ara estan bombardejant la ciutat! Tothom a cobert! Sí? Milanka, sóc la Josefina. Baixes? Hola. Milanka. Com estàs? Bé, i tu? Preparada? Sí. I aquí ens havíem de trobar. M'agrada. Aquesta estació em porta molt mals records, Milanka, perquè quan la guerra al final estàvem aquí tota la família per protegir-nos dels bombardejos i recordo molts matalassos a terra, molts nens plorant, males olors... Sort que ens han enganxat a prop del metro. Cada cop em fan més por aquestes bombes. Què els haurem fet perquè ens bombardegin a tots? Si hi ha uns quants bojos que no es volen rendir, que els hi tirin a ells les bombes. Però tu què dius? Tu estàs tonteta? Aquests bojos, com tu dius, ens estan defensant a tots. Estan defensant la República del feixisme. I a mi què m'importa la República? Jo només vull que això s'acabi, que se'n deixin d'una vegada. Aleshores no t'importa que puguem ser més lliures? El cert és que ens estan matant per culpa d'aquests rojos. I ja portem 3 anys de bogeria assassina. Això no és així. Ells són qui estan defensant el govern legítim. Voleu deixar-ho ja? Estic farta d'escoltar sempre la mateixa discussió. Mireu, aquest no és en Miquel? Sí, el teu nòvio. Tant de bo que ho fos. Doncs aniré a parlar amb ell. Li deu haver passat alguna cosa. Com que últimament passen tantes coses... La meva història, de fet, va començar quan vaig néixer a Barcelona, el 1934, en plena Segona República. El meu pare era de la CNT. Era un sindicalista convençudíssim. Els republicans
tenien moltes esperances en canviar, en fer canvis, moltes reformes. A l'Església, els militars rebels i després els rics van dir, això no pot ser, perquè no volien perdre els seus privilegis. I és quan llavors van ja provocar el cop d'estat. És a dir, que el que va començar sent una esperança va acabar sent una tragèdia. El pare es va incorporar voluntari al front d'Aragó a la divisió d'Andorrotti, que eren anarquistes. I, clar, una nena quan és tan petita potser pensen que no cal dir-li res, perquè tampoc no ho entendrà. Però el que no saben les persones adultes és que els nens observen i també es fan preguntes i veuen la realitat deformada i tot ho viuen a través de les emocions. Sentiments d'abandonament perquè el pare no hi era i creia que m'havia deixat. Por que no t'estimin. Sentiments de culpa. I els sentiments de culpa que molts nens que viuen aquestes situacions tan dramàtiques d'una guerra ho tenen. És el denominador comú, sentiment de culpa, que havia fet jo res. Tinc ganes de marxar d'aquí. Ara t'explicaré un dels fets més dramàtics per mi, que és quan estan a Figueres, que vam patir molts bombardejos. Aquell últim bombardeig, quan no vam arribar a temps al refugi, i vam entrar en una casa, molta gent hi cabíem al refugi, i va caure una bomba allà mateix al costat. De l'ona expansiva vaig sortir disparada de la meva mare, vaig anar per a un lloc fosc i petit. Vaig quedar atrapada sota la runa, sort que una porta em va protegir de morir xafada. Aquella sensació de que no pots respirar. Després el pànic que tenia de veure que estava en un lloc que no entenia què feia jo allà, la mare no hi era, i vaig començar a sentir crits i gemecs de la gent que va quedar també atrapada en aquella casa. Fins que uns voluntaris van treure les runes, van treure la porta. Vaig veure, només tenia, encara no havia fet 5 anys, els primers morts i ferits de la guerra, que era tota aquella gent que hi havia sentit. Es veu que aquelles imatges eren tan dramàtiques que, dintre de la meva curta edat, vaig optar pel silenci. I mai més he volgut recordar el bombardeig de Figueres. Durant 50 anys he estat guardant silenci. És aquesta opressió de no poder ser tu, no poder pensar. Estaves en contra dels que realment manaven, bueno, els que manaven i que et podrien fer qualsevol cosa, saps? Júlia? O sigui, estàs com ressuscitant, entre cometes, a una persona que ha existit realment, que no era pas fantasia, ni molt menys, no? El meu pare. L'han detingut quan intentava fugir d'Espanya. L'afusellaran, ho sé, l'afusellaran. No ho diguis, això. No poden afusellar tots els detinguts. Hem perdut la guerra, d'acord? Però no poden fer això, no poden! Què és el que més us ha costat i què és el que més us ha sorprès de cadascun dels personatges? Escenes que nosaltres no hem viscut en la nostra vida, que t'estiguin bombardejant contínuament i que puguis veure els teus pares com els maten o que puguis veure com es derrumba tota la teva vida. No sé, ho vaig trobar molt fort i va ser difícil ficar-te en un paper així, no? Doncs a mi a Metro, tu em deies que era com un... que he vist que com un familiar meu se li ensorrava l'edifici a sobre i no el veuria mai més. Però clar, és que potser no puc o no vull imaginar-me tot això, saps? I com que no m'ho puc imaginar, doncs no em costava molt fer-ho. Mira, Milanka, estem aquí, doncs on va haver-hi la batalla més dura i més decisiva del final de la Guerra Civil, que és la Batalla de l'Ebre. L'Ebre, durant 2 dies, va baixar les aigües de color vermell. Vam perdre la Batalla de l'Ebre i pràcticament vam perdre la República. Déu-n'hi-do quin lloc, noia.
Quan va començar la guerra de Bòsnia va començar el 92. L'any 91 va començar a Croàcia, abans d'això a Eslovènia. Es van començar a desintegrar a partir dels anys 90. Ningú l'esperava, bueno, almenys jo no l'esperava. De fet, jo entre els meus amics tenia croates, musulmans, clar, serbis, molt barrejadet. Bona convivència, clar. Sí, la veritat que sí. Una nit vaig obrir la finestra i recordo veure un veí amb un fusil sota la meva finestra i vaig... Amaga't, em va dir. De què? Amaga't, amaga't, que estem vigilant. Per si ve algú a atacar algú, per aquí ha de venir. Deia, no, és que no saps, d'aquell barri d'allà es veu que també s'han organitzat i no entenc res del que està passant. La guerra és un estat de mentida, de pànic, de por. I d'interessos amagats, que no... De molts interessos. Sentíem soroll dels tanques, però negàvem la guerra. No volíem acceptar. No, perquè acceptar això és que acceptar que s'ha acabat la joventut, que s'ha acabat la vida normal, que has de o bé combatre o fugir. I això no vols acceptar amb 21 anys. Dels meus amics, la immensa majoria va marxar. Però després vaig saber que alguns, per no poder o no voler, no ho sé, els van reclutar. I vaig perdre un amic, molt bon amic. Va morir. Això, sí. Això ho vaig saber després. Vigila aquí. Jo vaig arribar a Catalunya el 93. I aquesta pregunta sobre la guerra, sobre el què de la guerra i el per què, m'era complicat parlar d'aquest tema, llavors ho feia com si parlés d'un altre, no de mi. La tercera persona ho explicava com si fos una pel·lícula. No m'agrada parlar d'això. Em fa molt de mal. T'estimes més guardar silenci? Sí. Bueno, amb les mosques... Tinc set. I els peus destrossats. Han perdut els rojos. I resulta que nosaltres érem rojos. Aquesta generació ha quedat marcada. Però nosaltres ja no, vull dir que... Va, anem. Que encara ens queden 300 quilòmetres de caminar fins a la frontera. No vull anar a França. Me'n vull tornar a casa. Que només tinc 17 anys. Però què dius ara? Claudi, l'única solució que tenim és exiliar-nos. Va marxar gent, grans intel·lectuals, mestres i de tot, cap a l'exili. I a molta gent la van matar. O la van, el que dèieu, la van callar. Com seria la vostra vida avui en dia si aquesta gent s'hagués quedat aquí, creant país, creant societat? Jo moltes vegades ho penso. Tota aquesta gent, doncs, si hagués sobreviscut, jo crec que ara... No sé, hi hauria molts més activistes, potser. No ho sé. Vens. Me'n vaig a casa. Tu mateix. Cuida't. Després del bombardeig de Figueres, Blanca, crec que també va ser en aquell moment que la mare va decidir que ja no podíem esperar el pare perquè estàvem en perill i que ens anàvem cap a l'exili. I què vol passar per aquí, per aquestes muntanyes? Vols creure que després de 71 anys, quan arribo aquí a Figueres o així i veig les muntanyes, m'entra com una angoixa, no sé com explicar-te. T'estic escoltant, Josefina, i se'm barreja un sentiment de tristesa i d'enfado. No entenia per què m'havia passat. Em veia obligada a marxar. Jo no volia deixar la meva casa, la meva família. Recordo la mirada que vaig intercanviar amb la meva mare. És allò que penses, que no sé si et tornaré a veure. I jo sabia que jo marxava i ells quedaven. I em sentia culpable, em sentia malament. Pensava, els he abandonat, també els he deixat.
Vaig viure dos exilis. El primer va ser arribar a Sèrbia i teníem família, familiars, el meu tiet. Recordo quan em van rebre, em deien, bueno, ara oblida't tot això, oblida't de la vida que portaves d'allà, quan abans t'oblidis, millor. Com vols que m'oblidi de la meva vida? No en tenia res. A través d'UNICEF, en contacte amb la Generalitat, doncs jo vaig arribar a l'octubre del 93, així, reclamada per la meva germana. Vaig arribar aquí sense res, no només materialment, sinó sense res, una persona sense passat. Et van arrencar de la teva terra i et van trasplantar en aquí. Oh, Martina, que tot anirà bé. No, Adelina, com pot anar bé? Tinc 20 anys i treballo des dels 12 sense parar. I tot per passar gana, per malviure. I quan semblava que alguna cosa podia començar a canviar, el maleït cop d'estat d'aquests maleïts... El que més m'ha sorprès és que, tot i saber que estic condemnada a mort i que estic en una presó, doncs que comenci a ballar l'himne de la presó. M'ha sorprès més el meu personatge és la dignitat, perquè això, no?, que l'acaben de torturar i arriba i té forces per cantar una cançó, així per riure una mica, saps? No sé. I heu pensat què hauríeu fet? Okay. Hauríeu callat? Hauríeu lluitat? Jo no sé si hagués tingut el valor que van tenir aquestes noies i aquesta gent. Crec que potser hagués callat encara que hagués pensat diferent. Creieu que és dur callar quan el que t'envolta no va... Sí, segurament. Segur que a vegades pot ser més dur callar que no dir les coses que penses a vegades. Per Setmana Santa vaig tornar per primera vegada amb la meva família a la meva ciutat natal. Tenia por, pànic, que no acceptarien aquesta Milanca d'abans. I per mi era molt important perquè forma part d'aquesta actual. T'entenc perquè podia considerar-me una dona feliç. Estava casada, tenia fills, una situació estable, una bona feina. Jo sabia que hi havia alguna cosa que m'inquietava. Un dia recordo que estava amb unes amigues i ens ho estàvem passant molt bé, estàvem berenant, hi havia una tele i veig el desfile del 50 aniversari del final de la Segona Guerra Mundial i em van començar a caure les llàgrimes i una amiga d'aquelles, que és psicòloga, em va dir, Josefina, hem de parlar, a tu t'està passant alguna cosa. Vaig dir, prou. I és quan vaig començar, primer amb la família. Però quan vaig voler començar a explicar als amics, vaig veure que no... allò no els... era incòmode. Va coincidir que vaig conèixer una associació de dones, les dones del 36, vaig tenir l'espai on el públic sí que tenia ganes d'escoltar-me perquè ens cridaven als instituts i eren nois i noies que volien saber en primera persona de testimonis que havien viscut aquells fets. I això ha sigut per mi la millor teràpia. Creus que als joves els interessa realment el tema de la guerra? Quan el meu pare a mi m'explicava, de fet,
res, dos episodis de la seva infantesa i la Segona Guerra Mundial, jo, que tenia uns 15-16 anys, pensava, com ratlla, col·lega, un altre cop, un altre cop, vinga, dale amb la guerra. Jo crec que els joves optant per tirar endavant. Per això et deia que no sempre es pot trencar el silenci. Hi ha moments en la vida que t'has de recollir i dedicar-te a altres coses. Jo només penso que si realment parlant evitaré que les meves filles, les meves futures nets o netes, puguin evitar aquesta situació, parlaré tot el que tu vulguis. Ara, si és només per remenar, no sé, m'explico, si és només remenar per remenar el passat, dolor... Si no cal precipitar-se. De fet, jo t'estic parlant amb la distància de que ja fa 15 anys que ho estic fent. I tu, pues, no fa tant, a part que també ets més jove. Jo tampoc no puc esperar massa, tinc 75 anys. I és el que deia abans, si els que érem nens llavors no parlem, no tindrem temps d'explicar-lo. I per això, doncs, penso continuar, però tu tranquil·la. Doncs, abans d'acabar del tot el projecte, tinc una sorpresa per a vosaltres. Us ho heu currat molt i com que vaig veure que l'interès anava molt més enllà de l'obra en si, sinó que anàveu descobrint tot un món que us molava, he portat una persona. I és la Josefina Piquet. Hola. Bueno, tenim la sort de que ha pogut venir. Josefina, merci. Home, la sort ha estat per mi, la veritat. Jo sé que heu fet un treball molt important. Quan he vist el que heu fet, m'he emocionat moltíssim, perquè heu viscut, a veure, des de la distància, el que van patir aquelles 13 roses. El que jo faig és demostrar, amb les meves vivències, que el silenci és destructiu per a una persona. I per a un país és terrible el silenci. Els vencedors van imposar aquest silenci. Jo el que no vull ser còmplice del silenci, perquè seria com donar-hi una victòria més a Franco i no em dono la gana. La llei de la memòria històrica és una vergonya, perquè va començar ja molt fluixeta i mica en mica l'ha anat retallant. Al final és una caricatura. Quan altres països ja han recuperat la seva memòria i han demanat perdó. I llavors aquí el que passa és que hi ha molts feixistes disfressats de demòcrates. Ja, no sé, jo crec que la gent encara té molta por, perquè inclús mirant-ho a nivell local, la gent li fa por dir queixar-se per les coses així. No sé si és tanta por o és passivitat, és... passen. Però vosaltres no passeu, eh? Vosaltres, si és una cosa que és justa, defenseu-la fins al final. Tu ara, actualment, pots mirar el passat sense rancúnia? Sí. Sí, sí, a mi la rancúnia jo no la vull dintre meu. La rancúnia destrueix. Bé, doncs... Jo era perquè, si vostè creu que la gent ha oblidat tot aquest passat... No, jo no crec que hagin oblidat. Tot això està arxivat amb l'inconscient de la persona. El que passa és que a vegades conscientment la persona no vol recordar. I quan hi ha alguna situació que et recorda fets del passat, l'inconscient t'envia missatges. A mi m'agradaria que m'expliquéssiu què ha representat per vosaltres, doncs, aquesta obra. Bueno, va ser com un procés d'investigació, no? Perquè bueno, no vaig tenir temps de poder parlar amb el meu avi, que ho va patir, i va ser com mirar papers, i es veu que de petit sempre m'explicava moltes històries de la guerra, i va ser un procés interessant. Doncs a mi parlar amb tu m'ha servit molt per veure que jo també he d'intentar parlar amb el meu avi, perquè també és com... té com un trauma. No em parla, però saps que no t'ho acaba d'explicar, perquè no em vol, perquè es posa trist. I parlar amb tu doncs m'ha servit per dir, no, és que hi parlaré, el proper cop que hi vagi parlo. Bueno, per mi també ha estat un honor parlar amb tu i bueno, també doncs, m'he sentit molt bé d'ensenyar això en forma de teatre a altres persones. I a mi tota aquesta experiència sobretot m'ha servit per creure'm que sí, que a través del teatre i a través de documentals i a través de xerrades, a través de moltes maneres, però que no s'ha tirat la tovallola per tenir consciència del que ha passat i del que estem vivint ara. I per conèixer-te tu, que ha estat un gran honor. Moltes gràcies. A mi m'agradaria donar-vos una abraçada a cada un de vosaltres. Guapos. Atenció!
el més alt de tots, que em quedi més de puntetes. En unos instantes procederemos al traslado de las internas que han sido acusadas por un delito de adhesión a la rebelión y condenadas por el Consejo de Guerra a la pena máxima. Tenim moltes coses a dir, eh? Carmen Barrero Aguado. Julia Conesa Conesa. Martina Barroso García. Blanca Brisac Vázquez. Elena Gil Olaya. Virtudes González García. Ana López Gallego. Prepárense. Mare, germans, amb tot el carinyo i entusiasme us demano que no em ploreu. Marxo sense plorar. Em maten innocent, però moro com ha de morir una innocent. Mare, me'n vaig a l'altre món, amb ma germana i el pare. Però tingues present que moro per persona honrada. Adéu, mare estimada. Adéu per sempre. La teva filla, que ja mai més et podrà abraçar ni besar. Que el meu nom no s'esborri de la història. Mira, veus, Milanka, aquest monument és el monument a la memòria que recorda els milers i milers de refugiats que venint d'Espanya vam passar per aquesta via. Tot aquest carrer estava ple de gent que anava cap a França, carregat amb tot el que podien, i jo sembla que estic veient una nena de 5 anys agafada de la mà de la seva mare, perquè per aquí vaig passar. I vam entrar aquí precisament el 9 de febrer de 1939. Estic pensant, Josefina, que la memòria humana és així de curta i així de relativa. Mira en el que s'ha convertit tot això ara.